vacunes. Bé, molt bona tarda a tothom, president dels propis, regidor de districte, presidenta del Consell de Districte, regidors de l'Ajuntament, diputat, senadora, subdelegat del Govern de l'Estat a Barcelona, entitats del districte i sobretot veïns i veïnes de Nou Barris. És un honor poder participar en nom del Govern de Catalunya en l'acte de celebració de la Diada Nacional a Nou Barris. I com han fet els que m'han precedit en l'ús de la paraula, voldria que les primeres paraules siguin de record a aquelles persones que ens han deixat en el darrer any i que especialment ens han deixat a causa d'aquesta pandèmia que ens ha colpejat molt fort, aquesta pandèmia que ha canviat les nostres vides. I voldria tenir, evidentment, un record molt especial al pare Manel, una persona que va fer de la seva vida un compromís amb els més febles, un compromís amb les víctimes de la desigualtat, un compromís amb les persones que necessiten precisament de la comunitat, que necessiten del barri, de la ciutat, del país, per tirar endavant. Perquè avui que celebrem la Diada Nacional de Catalunya, i ho vam fer ahir i aquest cap de setmana, doncs també hi ha actes que ho fem en el format adaptat, com no pot ser d'una altra manera, doncs a les recomanacions sanitàries fruit de la pandèmia, és un moment en què tots els països, a la seva Diada Nacional, reflexionen sobre el que són, què és aquesta comunitat política, quin és el seu futur, i moltes vegades va acompanyat de símbols, no? Escoltarem els segadors, tenim la senyera, la bandera de la nostra nació darrere, però una nació, una pàtria, un país, no és res si no és capaç d'oferir un futur de justícia i de llibertat a tota la gent que hi viu. I això és el país que volem construir. Independentment del futur polític que vulguem, estic convençut que tots coincidim en què volem que aquest país sigui la casa de tothom, que aquest país dongui protecció i cobertura a les necessitats de tots. I en un país que ha estat colpejat per una crisi econòmica, que ara en tenim una altra, que moltes vegades encara hi havia persones que no havien pogut sortir de la crisi interior i ara en tenen una de nova, amb la pandèmia hem redescobert una cosa que moltes vegades semblava que alguns havien oblidat, que és que l'individualisme no serveix per encarar el futur, que per protegir-nos, per estar protegits, per tenir futur, necessitem de la comunitat, necessitem de la col·lectivitat. I que la col·lectivitat també té personalitat, també té força, també té desitjos, també té projectes. I aquest és el cas també del nostre país. Un país que és plural i divers, per sort. Per sort és fruit d'una barreja de tants i tants orígens diferents, però sí que hi ha també una coincidència de projectes, de voluntat que les generacions que vindran darrere nostra trobin un país millor, tinguin més oportunitats. I això és el que dona sentit a una Diada Nacional com la d'avui, que està en un moment d'excepcionalitat, i ho sabem, d'excepcionalitat política, segueix havent-hi presos polítics exiliats i hem de seguir sempre reclamant la seva llibertat i l'amnistia com a forma per encarar-ho, però també d'excepcionalitat econòmica, d'excepcionalitat en l'àmbit sanitari, i malgrat aquesta excepcionalitat hem de tirar endavant. I aquest país tirarà endavant, perquè aquest és un país capaç de fer coses extraordinàries. Aquest és un país que, tenint-ho tot en contra, ha seguit sobrevivint col·lectivament al llarg dels anys, fent la seva aportació al món i, sobretot, donant futur, donant esperança, donant projecte, donant horitzó a tota la seva ciutadania. Per tant, moltes gràcies per haver-me convidat a participar. És un honor ser a Nou Barris avui i gràcies a tots els que heu fet possible aquest acte. Bona Diada Nacional, visca Catalunya lliure. Doncs gràcies, vicepresident, i ja sense més...